Mirar cap al passat i conèixer la nostra història sempre és un repte important. Per això anem a visitar el Departament d'Història Medieval de la Universitat Jaume I per a descobrir els textos de l'antiga Corona d'Aragó. I ens preguntem, què hi ha de veritat en el videojoc històric Europa Universalis 4? Un dels grans atractius dels videojocs històrics és precisament la seva precisió a l'hora de presentar els esdeveniments. La saga Europa Universalis, i més concretament el seu últim lliurament, el número 4, és un dels exemples més clars de com la història pot ser contada a través de videojocs i també viscuda. Avui veurem com aquest videojoc està relacionat amb una de les línies de recerca en història medieval liderada pel grup d'Història i Dret Forals Valencians de la Universitat Jaume I. Soc Vicent Baidal, soc historiador i professor d'Història del Dret de la Universitat Jaume I de Castelló en el Departament de Dret Privat. En l'actualitat, la meva principal línia de recerca està centrada en l'estudi del parlamentarisme medieval del Regne de València a través de la transcripció i l'anàlisi de les actes, de les reunions i les decisions preses per les Corts Valencianes durant el període que va de 1238 a 1510. En aquest sentit, hi ha un videojoc que pot tindre certa relació o que pot recordar el que veiem en les actes parlamentàries medievals valencianes. M'estic referint a Europa Universalis 4, que en realitat és com un joc de taula clàssic d'estratègia entre països, però amb les immenses possibilitats que tens a l'hora de traslladar-ho a un format de videojoc. En realitat, el que has de fer és triar un dels estats de l'Europa de mitjan segle XIV, per exemple, el Sacre Imperi Romà Germànic, o la Corona de Castella, la Corona d'Aragó, França, l'Imperi Otomà, la Lliga Hanseàtica, etc. I cadascun d'ells té una sèrie de virtuts i de defectes vinculats a les seues característiques sociopolítiques i econòmiques, de manera que doncs, uns tenen una major capacitat comercial, altres són més poderosos militarment, altres tenen majors aptituds diplomàtiques, etc. I el que has de fer és combinar totes aquestes capacitats per a intentar dominar els altres estats i formar un gran imperi, que en realitat és el que veiem també en les actes de les Corts Valencianes medievals, perquè estan estretament relacionades amb les necessitats dels reis de la Corona d'Aragó, que convocaven corts precisament quan necessitaven ajuda econòmica dels seus súbdits en relació amb campanyes militars o missions diplomàtiques vinculades, completament vinculades, a les seues guerres d'expansió que intentaven formar un imperi, en aquest cas, en la Mediterrània. El que no veiem en el videojoc, evidentment, és tot el debat parlamentari que això encetava, amb la negociació de noves lleis i llibertats per al regne, també amb la correcció dels excessos autoritaris del monarca o, per exemple, amb l'enfortiment de les institucions controlades pels governants del país. Sí que veiem, en canvi, en el joc, doncs, un poc aquestes característiques socials, econòmiques i polítiques que també estan reflectides en les actes del parlamentàries valencianes, però que aquestes actes ens poden donar a conèixer encara millor quines eren aquestes característiques. De fet, les actes parlamentàries medievals valencianes només en coneixem unes quantes i precisament la nostra tasca és tractar de transcriure-les totes, són milers i milers de documents, i en aquest sentit treballem per a poder conèixer com era el Regne Medieval de València amb molt més de detall.